Presideix la sessió plenària l'alcalde de Roquetes, l'il·lustríssim senyor Paco Gas i Ferrer. Molt bona tarda a tothom. Anem a dur a terme el ple extraordinari urgent número 14 d'avui, 18 de novembre de 2021. La urgència d'este ple ve donada per la voluntat de que l'aprovació dels pressupostos sigui efectiva a partir de l'1 de gener, tenint en compte que s'ha de publicar i ha d'estar en exposició durant tot un mes. Per tant, no podem allargar més el termini, per això hem volgut que es dugués a terme avui mateix. Per tant, passem a aprovar la urgència d'este ple abans d'iniciar-lo, evidentment. Vots a favor de la urgència? S'aprova per unanimitat de tots els membres. Moltes gràcies. Ara sí, ja comencem el plenari. El segon punt seria de l'àrea d'Hisenda i Dinamització Econòmica aprovar si procedeix pressupost general de l'exercici 2022. Atès que la Comissió Informativa d'Hisenda i Dinamització Econòmica, en sessió realitzada el dia 16 de novembre de 2021, ho va dictaminar favorablement amb els vots a favor d'Esquerra Republicana de Catalunya, Movem, i del regidor no escrit senyor Joaquim Llopis, i el vot en contra de Junts i del Partit Socialista. Es proposa al ple l'adopció dels acords següents. Primer, aprovar el pressupost general per a l'exercici 2022, el qual conté, resumint per capítols dels pressupostos que l'integren, és a dir, del pressupost municipal i de l'organisme autònom Roquetes Comunicació. És el que consta en la documentació. Segon, aprovar la plantilla de personal. Tercer, aprovar les bases d'execució del pressupost general. Quart, exposar el pressupost al públic mitjançant la inserció de l'anunci en el butlletí oficial de la província de Tarragona i a l'etaulé durant el termini de 15 dies hàbils, durant els quals els interessats podran presentar-hi reclamacions. Cinquè, l'aprovació inicial del pressupost general es considerarà definitiva si no es produeixen reclamacions en contra durant el termini d'exposició pública i entrarà en vigor en l'exercici al qual es refereix, quan s'hagi complert el que disposen els articles 112.3 de la Llei 7/85 de 2 d'abril reguladora de les bases del règim local i l'article 169 del Real Decret Legislatiu 2/2004 de 5 de març pel qual s'aprova el text refós de la Llei Reguladora de les Hisendes Locals. Una vegada esdevingui definitiu l'acord, publicar íntegrament la plantilla conjuntament amb el resum del pressupost en el butlletí oficial de la província de Tarragona i trametre en còpia a l'Administració de l'Estat i al Departament de Governació de la Generalitat. Contra l'acord definitiu d'aprovació del pressupost es podrà interposar recurs contenciós administratiu davant la Sala Contenciosa Administrativa del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya en el termini de 2 mesos a comptar del dia següent de l'última publicació. Gràcies, secretària. Té la paraula la regidora de l'àrea d'Hisenda. Gràcies, senyor alcalde. Bona tarda a tothom. El que debatrem avui en aquest plenari és la proposta del pressupost per al 2022. El pressupost és l'eina que permet donar resposta a les necessitats del municipi a través de la distribució equilibrada dels diferents recursos econòmics i financers dels quals disposem. L'elaboració del pressupost del 2022 s'ha vist condicionada, com no, a part de la falta de finançament municipal que sempre reclamem quan parlem de temes econòmics, per l'afectació de la crisi sanitària i econòmica que ha portat la Covid-19. Un pressupost que, a partir de la presentació que van fer a la resta de grups el passat 21 d'octubre, ha estat debatut en diferents comissions informatives. Evidentment, el que marca l'elaboració de qualsevol pressupost, i en concret el pressupost municipal, és la xifra d'ingressos dels quals disposem. A l'hora de calcular les previsions d'ingressos, es van tenir en compte els acords que es van prendre en l'aprovació de les ordenances. Primer, la de no apujar la pressió fiscal sobre la nostra ciutadania i així es van congelar tots els impostos, cosa que ja fa 9 anys consecutius que estem fent. Segon,
vam actualitzar les tarifes de la taxa d'escombraries, que es van actualitzar un 5% degut a l'augment del preu del cànon de residus municipals, motivat per l'augment del cànon de tractament aplicat per l'Agència Catalana de Residus per tal de complir la normativa europea i l'increment del servei. I tercer, la suspensió del pagament de la taxa de taules i cadires a la via pública per als bars i restaurants de l'any 2022, tal com ho vam fer per al 2020 i el 2021. Així, per al 2022, el pressupost de l'Ajuntament de Roquetes ascendeix a un import total de 6.709.280,42 i suposa un increment respecte a l'any anterior de 55.402,93 i percentualment representa un 0,83% més. De tot el pressupost d'ingressos, a part del que s'ha explicat fa un momentet relatiu a les ordenances, l'increment més destacat ha estat el capítol 4, que puja 2.053.804,13, que són les transferències corrents. Ingressos que rebem d'organismes superiors sense contrapartida directa i que es destinen a finançar despesa corrent. Aquest capítol representa un 30,61% del total del pressupost. El recurs més significatiu d'aquest capítol és la participació dels tributs de l'Estat, amb una previsió d'1.838.748,73 euros, que es preveu un increment del 8% respecte a les previsions inicials del 2021, en línia amb les previsions dels projectes de pressupostos generals de l'Estat. També s'inclou en aquest capítol la transferència que fa la Generalitat de Catalunya mitjançant el Fons de Cooperació Local, amb un import de 132.000 euros. Arribem al capítol 7, les transferències de capital, que puja un import de 726,29 euros i representa un 5,91% del total de pressupost. I ha representat un decreixement respecte al pressupost anterior d'un 24,65%. Aquí apareixen detallades les subvencions atorgades per la Diputació de Tarragona per tal de realitzar el PAM 2021 i el 2022. El PAM 2021 tenim una subvenció de la Diputació de Tarragona amb 163.998,48 per a la millora de l'obra del carrer del Canal. I el PAM del 2022 amb una dotació de 201.737,81 per tal de dur a terme l'obra de millora i enjardinament de la zona del Passeig Canal. Cal recordar en matèria d'ingressos i respecte als recursos dels quals podem disposar els ajuntaments la falta d'autonomia financera. Aquesta limitació d'obtenir més recursos dificulta les finances municipals i fa que s'hagi de ser molt curosos a l'hora d'establir les despeses. Així, a partir dels ingressos que tenim, d'aquests 6.709.280,42, hem de repartir-los en les despeses que tenim, tenint en compte que, com passa en qualsevol estructura econòmica, hi ha una sèrie de despeses que són despeses fixes i, per tant, és imprescindible que estiguin contemplades al pressupost. Comencem. Les despeses de personal, capítol 1, que pugen 3.036.465,40 i representen un 45,26% del total del pressupost. L'increment d'aquest capítol ve donat per l'increment salarial del 2% previst als pressupostos generals de l'Estat establert per a tots els treballadors i treballadores de l'administració, així com també la convocatòria d'una plaça d'arquitecte i funcionari a jornada completa i també s'inclou la contractació de 3 treballadors del programa de garantia juvenil. Les despeses corrents, capítol 2. Aquest capítol puja a 1.686.918,84 euros i representa un 25,14% del total de pressupost. Dins d'aquest capítol ens trobem partides destinades per al normal funcionament dels serveis i edificis municipals, com poden ser, per exemple, la reparació i conservació de tots els edificis municipals o el subministrament d'energia elèctrica.
També ens trobem dins d'aquest capítol l'import que representa per a l'Ajuntament de Roquetes la quota de la piscina climatitzada, ja que és la despesa més important de tot aquest capítol, ja que són 426.815 en 29 euros. I ella soleta representa ja el 6,36% del total del pressupost. I si mirem partida per partida de tot el pressupost, és la més alta de totes, superant fins i tot la partida de serveis de tractament de brossa, que representa un 4,69% del total del pressupost. Les despeses financeres, capítol 3. Aquí s'inclouen les despeses financeres pròpiament dites, com són els interessos dels préstecs, i està dotat en una consignació de 50.583 en 8 euros i representa un 0,75% del pressupost. Aquesta partida, aquest capítol ha tingut un increment interanual del 98,44%. Aquest capítol s'ha tingut que incrementar en 32.000 euros degut a la despesa que tenim que implementar, degut al import que ens cobraran els bancs per tindre els diners allí, per tindre la guàrdia i custòdia dels diners que tenim als bancs. 32.000 euros que hem de destinar als bancs en lloc de poder-los destinar en serveis a la ciutadania. Una altra vegada, la banca gana. Si la suma dels percentatges d'aquests 3 capítols que hem estat parlant fins ara, capítol 1, despeses de personal, que són un 45,26%, les despeses corrents que representen un 25,14% i les despeses financeres un 0,75%, i en això li afegim el capítol 9, que és l'amortització de préstecs, ens trobem en una suma de despeses fixes que representen el 73,84% del total del pressupost. Despeses fixes d'obligat compliment, el que demostra el poc marge de maniobra que tenim per tal de poder dedicar recursos a projectes o propostes que voldríem implementar. Continuant amb les despeses, arribem al capítol 4, les transferències corrents. Són els diners que destinem a les diferents entitats socials, culturals i esportives de la ciutat per tal de que puguin portar a terme les seves activitats. L'import total d'aquest capítol és de 1.211.366,61 i representa un 18,07% del pressupost i s'ha incrementat en un 5,27% respecte al pressupost anterior. Així, aquí apareixen, com ja he dit, totes les subvencions que s'atorguen tant a les entitats de la ciutat o els diferents convenis que l'Ajuntament signa amb aquestes entitats, com pot ser el Patronat de Festes, la Comissió de Festes de l'Arrabal de Cristo, la Comissió de Festes de l'Arrabal Nova, Trai Roquetes, Penya Taurina, Lira Roquetense o el Club Deportiu Roquetenc, entre d'altres. Voldria destacar d'aquest capítol 4 les despeses de les partides destinades a l'àrea de qualitat de vida, una àrea que ha estat imprescindible en tots aquests moments que hem viscut com a societat. Aquí estan les prestacions de caire social destinades a les necessitats de les persones i famílies més vulnerables, afectades per la crisi sanitària i econòmica provocada per la Covid-19. Destacaria així l'aportació al Consell Comarcal de Serveis Socials, amb un increment respecte a l'any anterior de 19.277 en 11 euros, dotant així en aquesta partida amb un total de 149.277 en 11 euros. Seguint el detall de les partides que integren aquest capítol i que són les que donen el color més social al pressupost, ens trobem el conveni que signarem amb el Consell Comarcal pel tema de l'adquisició de vivenda social, que dotem amb un pressupost inicial de 4.400 euros, o també el conveni que fem, el conveni social sobre violència de gènere, que dotarem, ho hem dotat, en 4.000 euros. Seguint amb el detall dels capítols que integren el pressupost municipal, arribem al capítol 6, el capítol destinat a inversions. Aquest capítol està dotat amb un import de 537.300 euros i representa sols un 8,01% del total del pressupost. I dic sols perquè, evidentment, aquest capítol és un dels que tots els que estem sentats aquí, independentment de quin projecte o proposta tinguéssim, voldria que fos molt més elevat. Aquest capítol ve marcat per les inversions condicionades que provenen del PAM 2001,
que els he explicat al pressupost d'ingressos. Així ens trobem les obres finançades amb el PAM del 2021 en un projecte d'obra de 175.000 euros per la realització de les obres del canvi de paviment i barana del passeig Canal, o també les obres finançades en el PAM per al 2022 amb un projecte dotat en 252.000 euros per a la millora i enjardinament de la zona verda del passeig del Canal. Figuren també en la previsió d'inversions dues aplicacions pressupostàries importants, però amb dotacions econòmiques reduïdes, 3.000 i 1.000 euros, atès que encara no s'han realitzat els projectes i que resten pendents de la liquidació del pressupost del 2021. Ens referim a l'ampliació i millora del camí del cementeri i a l'ampliació del camí del mig en el tram cedit per la comunitat de regants del canal de la dreta paral·lel a la sèquia de Desguàs. Acabant els pressupostos de despeses, arribem al capítol 7, que apareix un altre cop una partida gestionada per l'àrea de qualitat de vida i ve a ampliar les ajudes que es donen des d'aquesta àrea. I per acabar amb el detall de partides de despesa, ens trobem al capítol 9, que fa referència a les amortitzacions de préstec, dotat en 180.646 en 57 euros i representa un 2,69% del total del pressupost. Voldria destacar aquí la reducció de l'endeutament que s'ha anat fent a l'Ajuntament de Roquetes. Per començar, no s'ha concertat cap préstec en els últims 10 anys i anem reduint any rere any el deute i així a l'acabament de l'exercici pressupostari 2022 la ràtio d'endeutament se situaria en un 17,56%. Si hagués de ficar un títol en aquests pressupostos, els diria prudents i realistes. Realistes, sí, de tocar a peus a terra. Més bé de tocar peus a terra, diria que toquem, o millor dit, topem amb un sistema de finançament obsolet i caduc que no permet la suficiència financera dels ajuntaments. No són, evidentment, els pressupostos que voldríem, però són els que podem disposar a partir dels recursos que disposem i tenim l'obligació de gestionar-lo adequadament, ja que és l'únic econòmicament viable en funció dels ingressos previstos. Uns pressupostos que, a pesar de tenir aquests condicionaments, garanteixen la sostenibilitat dels serveis que presta l'Ajuntament i incrementa any rere any la despesa social per mantenir la qualitat de vida de la nostra ciutadania i contempla les aplicacions pressupostàries necessàries per continuar corregint els dèficits i el manteniment de les infraestructures i equipaments del nostre municipi. Res més. Moltes gràcies. Gràcies, regidora. Ara anem a obrir un torn d'intervencions per tal de que cada grup polític pugui exposar els seus arguments i el seu vot. Comencem. Senyor Llopis, té vostè la paraula. Gràcies, senyor alcalde, regidors, regidores. Estem al ple més important de tots els que fem de l'any, no? El ple dels pressupostos, el ple dels calés. Com bé ha nombrat la regidora, la senyora Tere Moresó, són uns pressupostos que de l'any passat, del 2021 al 2022, només porten un increment de 55.402 euros en 93. Són uns pressupostos apretats, ajustats, ben redactats, ben executats, adaptats al temps que estem passant, no? Ho han passat, tota la pandèmia i tot el Covid, i que això no vol dir que sempre es puguen millorar. Evidentment, totes les persones sempre poden fer les coses millor, però jo crec que són uns pressupostos que estan bé, estan ben treballats, com he dit, ben elaborats, i voldria felicitar a totes les persones que han fet possible estos pressupostos, no? Des del primer fins a l'últim. No dic noms perquè des del primer fins a l'últim. Torno a repetir que estan ben redactats, ben elaborats i que per a mi se mereixen un aprovat alt i el vot de Ximo Llopis serà favorable. Gràcies. Gràcies, senyor Llopis, per la seva brevetat i contundència. Continuem amb el torn de paraules. Té la paraula el portaveu del Partit Socialista. Moltes gràcies, senyor alcalde. Regidores, regidors,
l'any passat, quan vam començar el debat dels pressupostos, jo vaig començar dient estos pressupostos jo ja sé com acabaran, en superàvit. I enguany, doncs ja els puc dir, estos pressupostos jo sé com acabaran, en superàvit, segur. És una cosa que és tan, vamos, certíssima. Aquest any també seran d'esta manera. És veritat que estem en una crisi, és veritat que ha augmentat molt la despesa social per la crisi del Covid, és veritat que estem infrafinançats, això són tots els ajuntaments, però és veritat que a nosaltres també tenim superàvit. Per tant, no ens deu anar tan malament. Respecte a la piscina, només una cosa. L'any passat, sobre la piscina, vaig fer un comentari. Estem igual. O sigui, al contrari, estem pitjor ara, perquè hi ha hagut el problema de la piscina. El tema de la piscina, tenim l'informe desfavorable fet per l'interventor, vam dir que intentaríem solucionar-ho i no s'ha solucionat. Estem de la mateixa manera. Després, la senyora regidora diu 537.000 euros d'inversions, només tenim això. No, n'hi tenim molts més de diners, molts més. N'hi tindrem per donar i per a vendre. Per què? Molt senzill. Al capítol 1, en aquests moments, fem una prospecció de com està l'estat d'execució en aquests moments i acabarem aproximadament en un 81, 82 a molt tirar del pressupost. Per tant, quasi el 20% del pressupost del capítol 1 són un munt de diners. I després és una altra cosa, lo de la mitja dedicació que s'han ficat. Quan jo vaig entrar aquí l'any 2015, l'alcalde tenia un sou, òbviament, aproximadament uns 43.000 euros, no me'n recordo exactament, i diem, bueno, doncs vale, se dedica tota la jornada, té 43.000 euros, i se va criticar, però és igual, estava correcte. Després van passar, quan va deixar de cobrar, l'any 2019, resulta que passem una persona, està alliberada, cobra 42.000 euros i un càrrec de confiança que en cobra 12.000 més. Ara tenim una persona que cobra 43.000 i pico d'euros, un que en cobra 12 i un altre que en cobra 11. Si continuem d'esta manera, possiblement al final ho farem bé. Després ens podran dir, és que vostès no han fet propostes. Quines propostes volen que facin? Sempre us he dit el mateix. Si nosaltres governéssim en aquest Ajuntament, els pressupostos s'aprovarien segurament per unanimitat. No hi hauria cap problema. És molt, però molt senzill agarrar i fer-ho. Però, clar, si després diuen, no, feu propostes, i després les propostes no serveixen absolutament per a res. Sobre la partida famosa que tenim, que al final se quedarà, els 44.300 euros que es tenien que comentar a 50.000 i que al final, òbviament, no hi ha hagut voluntat de fer-ho i s'han quedat. I aquests diners s'han agarrat i s'han quedat dins del pressupost. Jo sí que els demanaria, faig un incís, per almenys el nostre grup polític voldríem que els diners que no hem cobrat i que vam dedicar a aquesta partida els podíem dedicar a la marató de TV3, els podíem regalar i per almenys estarien ben aprofitats en vez de passar dins de la saca de l'Ajuntament. Per tot això el nostre vot serà contrari als pressupostos. Moltes gràcies. Gràcies. Continuem amb el torn d'intervencions. Té la paraula el portaveu de Junts. Moltes gràcies, senyor alcalde, regidores, regidors i públic que ens seguiu. Per explicar el sentit del vot del nostre grup municipal, que ja adelanto que serà negatiu, en contra, em permetran que faci una mica d'història dels pressupostos, perquè aquests són els tercers pressupostos que ens presenten el que van dir en su dia l'actual equip de govern. I aquests pressupostos han anat evolucionant i el nostre sentit de vot com a grup municipal també s'ha anat adaptant al que cada vegada hi ha hagut sobre el paper. Doncs bé, per a començar, els primers pressupostos van ser els de l'any 2020. En aquell moment, des del nostre grup municipal, vam proposar que fent un càlcul més ajustat del que era el cost de la Seguretat Social del capítol 1, que sempre, com ha dit el company Ramon, hi ha un excedent, fent un càlcul que inclús l'interventor va considerar que era correcte, se podien traure uns diners que podien anar a incrementar partides de subvencions a entitats. I vostès se van tancar en banda i van dir que no, que realment el capítol 1 era intocable
que això eren números fets i que no es podia tocar i que per tant no. Evidentment el nostre vot va ser en contra d'aquests pressupostos. Els passats pressupostos, el de l'any 2021, li puc dir que els vaig veure en una particular alegria perquè en la negociació, i en la negociació que vam fer tots a la comissió, no en despatxos i després en notes de premsa, vam arribar a un acord entre tots de fer realitat el que vostès van dir en nota de premsa que era una mentira, que era crear una partida d'ajuts per a les pimes i autònoms. Esta partida, i dic que ho vam fer entre tots perquè tots els grups polítics vam renunciar a l'aportació que fa l'Ajuntament a nosaltres com a grup polític per incrementar la minsa partida inicial, evidentment inicial, que vostès havien ficat en els pressupostos. Incrementant-la en allò, i vostès se van comprometre a incrementar-la fins als 50.000 euros i demanar l'autorització a la Generalitat de Catalunya per a poder fer-la efectiva, perquè evidentment és una competència que no està clara i s'ha de demanar autorització. Doncs bé, avui constatem que han enviat a la paperera de la història aquesta partida. Directament, no perquè l'Ajuntament no les pugui donar, no perquè sigui una mentira, sinó simplement perquè per la seva incompetència, donat que no han arribat ni a demanar l'autorització per a poder dur-la a terme. Jo els he sentit moltes vegades queixar-se quan Espanya no complís els pressupostos en Catalunya, en tota la raó del món, i nosaltres també ens queixem, i tots ens queixem, perquè els pressupostos estan a complir. Però avui, què són vostès els que no complixen els pressupostos, l'acord en què vam arribar? Avui què? És una pregunta retòrica, si vol després me la contesta. Arribem ara als pressupostos actuals. Primer, si em permet, també parlaré del que vostès tenen pressupostat com a ingressos. Ja sé que em diran que són números donats, que són estudis que han fet els tècnics i que venen donats, però no deixa de preocupar-nos, o ens tindria que preocupar i molt, que ja pressuposen una davallada dels ingressos en un 18,26% en l'impost sobre activitats econòmiques, l'IAE, i una davallada d'un 40% en la taxa d'expedició de llicències d'obertura d'establiments, símptoma inequívoc de que l'activitat econòmica en el nostre municipi cada cop s'assembla més a una ciutat dormitori. Per últim, en el capítol d'ingressos, també ens sobta que incrementen l'import a ingressar en concepte de plusvàlua en un 72,29%, no per altra cosa, sinó perquè aquest impost ha sigut modificat. I tota la premsa especialitzada, i diria que inclús el mateix Ministeri d'Hisenda, ha dit que el nou impost que ha creat per a suplir-lo representarà per als municipis una davallada en ingressos per aquest concepte. I vostès no és que l'igualen o que el davallen una mica, és que el pugen en un 72,29%. Però disculpem, el més preocupant per a nosaltres en aquests pressupostos ja no és que hagin enviat a la papelera de història els ajuts i subvencions que vam crear entre tots i que realment era un acord que crec, com a mínim a mi, m'il·lusionava i molt, sinó és l'increment del cost de l'equip de govern, simplement de l'equip de govern, del seu equip de govern, que representarà als ciutadans de Roquetes. I m'explico. Mentrestant, com ja s'ha dit, el pressupost en total creix un 0,83%, el cost de l'equip de govern tan sols puja un 14,5%. El que vol dir que passa de 122.148,97 al 2021 a ser un cost de 142.278,92 al 2022. Estem parlant de 20.000 euros més de cost. També, sobretot de la partida que la regidora no ha nombrat, però que també és un increment de capítol 1, de la mitja dedicació de càrrec polític que creen. Per aquí per una part, i després també de l'increment dels sous, de les retribucions tant del càrrec polític que existia com de l'eventual o càrrec de confiança, com li vulguem dir, que també va ser creat, com ja ha dit el company Ramon. Això significa que 20.000 euros. Han dit que en lo social hi havia dues partides de 4.000 euros. Ostres, no puja ni el 50% del que incrementen el cost del seu govern. Doncs bé, en definitiva, i veient aquests números, entenem que aquests pressupostos no són positius per a Roquetes. Aquests pressupostos són única i simplement positius
per Esquerra Republicana de Roquetes. Per tant, el nostre vot serà en contra. Res més. Moltes gràcies. Continuem amb el torn d'intervencions i ara passem la paraula al portaveu de Movem Roquetes. Gràcies, senyor alcalde. Bé, des de Movem Roquetes, un dels objectius que sempre hem tingut ha sigut millorar la participació ciutadana. És per això que el programa que ens van presentar a les eleccions del 2019, una de les propostes que teníem era la de que a Roquetes se fessin pressupostos participatius. Ja gairebé tocant la campana, el nostre grup va passar la proposta al partit de govern per demanar si als pressupostos es podien introduir pressupostos participatius de cara al 2022, afegint tot el que suposa uns pressupostos participatius en un reglament de participació. Les negociacions van portar a que un compromís per part del grup de govern a que este 2022 es portarien a terme pressupostos participatius. Això va produir que Movem Roquetes confiés en uns pressupostos que, com bé s'ha dit anteriorment, no varien molt, gaire o excessivament dels que veníem fent anteriorment, però sí que també destaquem d'estos pressupostos el fet de que s'han introduït propostes que en anys anteriors s'havia demanat des de Movem Roquetes. Veient que les propostes de Movem Roquetes se van acceptant, proposem també per a futurs pressupostos ja en endavant que trobem a faltar en aquests pressupostos, per un costat millorar la inversió de manteniment i millora de camins, recordant que Roquetes és un municipi molt gran, en molts de quilòmetres de camins, amb molta gent que té una finca, un xalet o un mas al nostre municipi i que ens beneficia que aquesta gent siguisca anant al seu mas, al seu xalet o a la seva finca, ja que abans d'anar-hi passar per Arrabal de Cristo a buscar un pollastre o passar per dins Roquetes a buscar una barreta de pa, un pastís o una Coca-Cola. Per això que creiem des de Movem Roquetes molt necessari que en un futur se pugui implementar aquesta partida de manteniment i millora dels camins municipals perquè ens beneficia a tots. Ja hi ha camins, com han pogut veure, que es van introduint, com ha dit la senyora Tere Moreso, el camí del cementiri o el camí del mig, però en són molts més que tenim i des de Movem Roquetes no ens cansarem de demanar que seguisca actuant per millorar tots aquests camins. També del pressupost actual volem remarcar que hi ha una nova partida de retribució de càrrec polític amb dedicació parcial. Com bé s'ha comentat moltes vegades, aquí a l'Ajuntament hi ha la dificultat de poder contractar algú més, ja que es demana crear aquesta nova plaça. Demanem al grup de govern que aquesta persona que s'incorpore, que tal com se mos va dir, hauria de fer tasques de secretaria d'intervenció, que sigui d'un caire professional, que sigui expert en la seva àrea i que ajudi als nostres tècnics, al nostre personal, a poder fer millor la seva feina, que beneficia al resto de treballadors i de veïns i veïnes del nostre municipi. Des de Movem Roquetes donarem suport a aquests municipis després de l'acord arribat, donarem el nostre suport a aquests pressupostos després d'haver arribat a un acord en el partit de govern en què en el 2022 s'implementaran aquests pressupostos participatius, esperant també que en el proper ple se pugui aprovar la moció que presentarem en quan es desenvolupen com s'haurien de fer aquests pressupostos participatius. Com bé hem dit, des de Movem Roquetes votarem a favor. Moltes gràcies. Gràcies per les seves intervencions. Ara, en tot cas, en un primer torn tancaria la regidora de l'àrea d'Hisenda i després, si cal, tornarem a obrir un segon torn per acabar de rebatre o poder contestar. Bé, gràcies. Jo el que voldria fer és una sèrie d'aclariments als arguments que hem anat escoltant ara fa un moment. El senyor Martínez, que ens comenta la no execució del capítol 1. El capítol 1 ja els hem explicat per activa i per passiva que ha de contindre una sèrie de
personal de plantilles de consignació que, a pesar de no estar ocupades, la llei ens marca que s'han de consignar i, per tant, evidentment, a l'acabar l'exercici pressupostari, aquestes partides, com no s'han gastat, tindran un remanent. Sembla que no li agrada que tinguéssim superàvit, senyor Martínez. La llei ens obliga a mantindre i a tindre pressupostades aquestes partides. Ens agrada o no ens agrada, perquè com vostè comprendrà, sapiguent que no les tenim cobertes, ben bé podríem destinar aquests imports a altres coses, però no podem. La llei ens obliga a tindre-les consignades. Un altre aclariment respecte a la previsió d'ingressos que és alcista segons el senyor Codorniu. Les previsions, evidentment, d'ingressos no les fa l'equip municipal, les fan els tècnics i les fan en funció de la recaptació i de la previsió de la liquidació. I no deuen anar tan desencaminades les previsions d'ingressos quan el 2020 vam tindre una execució del 93% i el 19 d'un 90%. Respecte al tema de la plusvàlua, crec que l'argument del tema de la plusvàlua no toca, senyor Codorniu. El Tribunal Constitucional va reconèixer que s'ha suspès la manera de calcular el tema de la plusvàlua. De totes maneres, l'estat espanyol ja es va afanyar a rectificar este càlcul que l'estat espanyol ja feia anys que sabia que anava malament, perquè de fet la Comunitat Foral de Navarra ja havia solucionat aquest problema. Quan base, que és l'organisme que té delegat el cobrament dels impostos, tingui enllestida aquesta ordenança tipus, nosaltres ja la podrem portar-la a aprovar i la podrem dur a terme. Jo crec que el que cal, senyor Codorniu, en lloc de torpedinar el pressupost municipal, és que el que cal defensar és el món local, perquè això afecta l'economia de tots i de tots els ajuntaments i exigir més autonomia fiscal i un millor finançament per als municipis. I respecte a les previsions que vostè me dia de la plusvàlua, resulta que l'any passat vam tindre uns drets reconeguts de 212.000 euros i enguany només n'hem reconegut 143.000 euros. A part que li he de dir que l'informe d'intervenció és favorable, per tant, no hem reconegut en escreix aquestes consignacions. Què més? Sí, el tema dels ajuts directes al comerç. La voluntat de l'equip de govern va ser i ha estat, perquè vam dotar de consignació el pressupost del 2021 aquesta partida. La nostra feina la vam fer. Vam tindre consignació pressupostària i vam fer el que ens havíem compromès, que era augmentar la consignació. A partir d'aquí es deriva un expedient administratiu que s'ha de tramitar i s'ha de portar a termini. Una cosa que, com vostè bé sap, no correspon a l'equip de govern. Vostè, senyor Codorniu, ha estat a govern i sap lo llarg i feixuc que pot arribar a ser els tràmits administratius i sap el que es pot fer i el que no es pot fer. Perquè li recordo que quan vostè va ser regidor de dinamització econòmica volia fer uns ajuts a l'emprenedoria i des d'intervenció li van dir que com no era competència nostra no els podien convocar i vostè va decidir no portar a terme aquests premis d'emprenedoria. Per tant, crec que això se n'hauria de recordar. I si vol parlar que parléssim d'ajudes a comerç, en podem parlar, perquè no s'ajuda al comerç només donant ajuts directes de 300 o 400 euros, ajuts que després la persona al qual li atorguen haurà de declarar a la declaració de renda. Se pot ajudar al comerç de moltes maneres que nosaltres hem fet i que han estat a les nostres mans, com deixar sense efecte les taules i cadires per al 2020, 2021 i ho farem al 2022. Per ampliar les taules i cadires sense cost per a les persones que utilitzen, fent cursos per millorar les competències en les xarxes socials, assessorant en l'estalvi energètics a les empreses, fent una campanya de comerços segurs, fent campanyes de compra de proximitat, fent un servei d'acompanyament per als ajuts que puguen donar les administracions superiors.
Tot el que ha estat possible ho han fet i així han pogut destinar 169.000 euros a dinamitzar l'economia local entre el 2020 i el 2021. I després ja, el tema dels pressupostos participatius. No dubte, senyor Poy, que jo personalment, com a regidora d'Hisenda i la resta de companys de grups, estem d'acord amb els pressupostos participatius. Però vostè, si ha pogut comprovar, l'import que tenim dels pressupostos en tema d'inversions són 537.300 euros, 427.000 dels quals són actuacions que venen condicionades pel PAM. Crec que per poder tenir uns pressupostos participatius, l'import que s'ha de sometre a participació ha de ser significatiu, és a dir, que ha de tenir capacitat d'incidència en les polítiques del municipi. Per això mateix vam adquirir el compromís que tan pront poguéssim implementar una partida pressupostària destinada als pressupostos participatius, ho farem possible. Res més. Gràcies. Obrim un segon torn d'intervencions. Senyor Llopis, no? Tampoc. PSC, Junts. Moltes gràcies. Tal com he fet revisant la història dels pressupostos, també ho he fet en els pressupostos, en les diferents votacions que hi ha hagut aquí dels altres pressupostos. I voldria destacar que l'anterior pressupost, el senyor Llopis, que llavors representava Ciutadans, va votar en contra dient que ell eliminaria el que era la partida de premsa, revistes, llibres, eliminaria la partida de serveis de televisió i premsa locals, del tradicionarius també l'eliminaria perquè tot sol era una festa de llaços grocs, que les festes tradicionals en compte de 30.000 ell ficaria 15.000 i ja en tindríem prou, i que la quota de l'AMI, què és això de pagar de la quota de l'AMI? Si algú vol tindre quota de l'AMI, que se la pagui ell. Claro, allà on es va votar en contra, i ara en uns pressupostos que, gràcies a Déu, senyor alcalde, i li agraeixo que no hagués negociat en el senyor Llopis la retirada o reducció d'aquestes partides, continuen vigents, ara diu que són perfectes i els aprovarà. Senyor Llopis, quan diu que vostè no ha canviat, vostè és que no ha canviat, és que ha pegat la volta com un mitjó, vull dir, no se'l reconeix, però bueno, està tot el dret de votar a favor o votar el que vulgui. I referent al vot a favor dels senyors de Movem, doncs bé, el mateix. Vostès se van abstenir i es van abstenir, van justificar l'abstenció, si no malament recordo, per unes propostes que havien dit de fer que tampoc eren molt de pressupostos, eren petites coses i sobretot per l'increment del 0,9% del sou del càrrec polític. I a favor dient que els havien recollit la idea d'una zona canina a la Vall del Marquès, la millora del casal de la Ravaleta, l'espai coworking a canvi de no sé què havien proposat vostès a l'Alear i l'increment de les subvencions a les entitats. Per tant, com hi havia coses dolentes i coses bones, consideraven que s'abstenien. Ara voten a favor i diuen que nosaltres hem aconseguit els pressupostos participatius. Una cosa que no figura al pressupost i com ja ha dit la regidora, molta cosa no hi haurà. I ja li dic de partida que este vot i això significa un cost per a tota la ciutadania, no sé el que valdrà fer els pressupostos participatius, però això costa de partida 20.000 euros, que és l'increment de cost de l'equip de govern. Vostès estan a favor que l'equip de govern s'incrementi els costos que carrega els pressupostos de 20.000 euros. Perfecte, si estan d'acord, allà vostès. I referent a la contestació que m'ha fet Tere, saps, sí, jo he estat 8 anys a govern, tindries que saber que els pressupostos que manejaven llavors, i més tu, que eres regidora d'Hisenda, no tenien res a veure en els que hi ha ara. Que durant molt de temps, la llavors tesorera Eugènia mos venia i mos dia que al maig potser no teníem prou diners per a pagar els treballadors. Que vivíem en un estat d'escassez suma. Que jo volgués plantejar-me donar ajuts o donar premis o donar tal, molt. Jo no sé si és perquè no podíem o és perquè no hi havia diners per a fer-ho. Llavors, si ho vaig plantejar, com moltes coses que vaig plantejar mentre jo vaig ser 8 anys regidor, i ho vaig intentar fer el millor que vaig poder en els ingressos que tenia. Pareix que m'enlloriguen, perquè sempre em recorden que he estat 8 anys i jo ho he de saber tot. És que dec ser la persona més preparada, potser la més dedicació tindria que ser per a mi, no? Perquè si sóc la persona més preparada per a fer-ho. I després, això que diu que ajuden tant a fer tal, evidentment, acordat entre tots o de les taules, té tota la raó del món, però si ajuden tant,
Per què es van comprometre a fer una partida d'hasta 50.000 euros, a demanar una autorització i a fer unes coses sapiguent que no ho podien fer? Doncs realment haguessin dit no ho farem, no en tenim ganes de fer-ho i punto, i no es fa, i nosaltres els anteriors pressupostos els haguéssim votat en contra. Vostès se van a vindre, vostès van arribar a un pacte que han incomplert. Per tant, no em digui que vostès han fet el seu i els funcionaris no han fet el seu. Però qui mana dels funcionaris? Qui dirigeix l'Ajuntament? Lo dirigís l'oposició? Lo dirigeixen els funcionaris? Perquè si els dirigeixen els funcionaris, aquest increment de cost d'equip de govern, ni el cost de l'equip de govern ni el de tots nosaltres aquí, no és el que fem, anem cap a casa. Si el dirigeixen els funcionaris, anem cap a casa. Evidentment, per altres coses, i vull recordar-li, i no vull posar el dit a la llaga, però és que el tema de l'amenaça flagrant que va fer la piscina en dir que presentava un ERE i tancava, quan per contracte no ho pot fer, perquè ell s'ha d'esperar que hi hagi un altre. Això va representar fer plens extraordinaris per aprovar un increment en les seues liquidacions, ara exactament no ho sé, perquè estic parlant de memòria, per a que poguessin cobrar la piscina i no tanqués. Si per a unes coses estirem, per a les demés també podem estirar. Se queixen que no tenim interventor, tenim un que ve un dia i alguna cosa, que no tenim una secretària oficial, però que no tinguéssim això és responsabilitat, en part, de qui dirigís l'Ajuntament, i qui dirigís l'Ajuntament és l'alcalde, no som els demés, és l'alcalde. I no entrem en un bucle de és que no es pot fer perquè no tenim. Doncs si el problema és que no tenim, solucionem el problema de tindre alguna cosa, de tindre un secretari, un interventor, el que sigui. Me dirà que vostè no està d'acord en anar al mercat i pagar més diners a una persona que ja cobra molts més diners. I en això podríem estar d'acord, com va dir a la comissió informativa. Però en altres àrees d'aquest Ajuntament, per a poder fer que certes persones no abandonen el seu lloc de treball, ja se'ls paga un plus de productivitat per a que no tinguin, o sigui, per a que se sentin ben compensats i no tinguin que canviar. No res, senyor alcalde, jo entenc que simplement el que estem fent és incrementar el cost del que és l'aparato de govern sense donar solucions i respostes, perquè per a muestra un botó, els ajuts i subvencions que es van comprometre passen a la paperera de la història, passen al romanent positiu i passen al que es decidirà els pròxims exercicis, una vegada se faci el tancament de l'exercici. Res més. Jo crec que ens mantenem en el vot negatiu i crec que l'hem més que justificat i som coherents en tot allò que pensem i defensem. Res més, moltes gràcies. Té la paraula el portaveu de Movem. Bé, ja que ens han nomenat, doncs contestarem. Tornarem a explicar com sempre hem fet. Movem, ens vam presentar a aquest Ajuntament buscant una nova forma de governar. Una és fer propostes per a la ciutadania i dos, buscar el diàleg i la conversa. És el que vam fer en tots els pressupostos. Com vostè ha explicat, Movem va presentar propostes i a les respostes de les propostes Movem va decidir votar d'una manera o una altra, tal com vostè ha explicat també, senyor Codorniu, que van decidir fer en cada moment. Llavors, en aquest moment, nosaltres ens sentim satisfets del que nosaltres hem presentat, del que nosaltres hem presentat i que se mos ha acceptat. És per això que nosaltres votarem a favor d'estos pressupostos. Sí? No hi ha més a parlar d'aquest tema. Jo crec que la seva batalla no va en nosaltres, no, però estem satisfets del que nosaltres hem decidit votar perquè és la nostra manera de fer. I suposo que la gent que ens va votar o que en unes possibles eleccions decidirà si ens vota o no, serà pels nostres fets. I els nostres fets seguiran sent els mateixos que han fet del primer dia. Intentar fer propostes en positiu per a l'Ajuntament, siguin benvingudes o siguin rebutjades. Recollir propostes del carrer per traslladar-les a l'Ajuntament, siguin benvingudes o siguin rebutjades. I a partir d'aquí, intentar que hi hagi el màxim diàleg, que sap vostè que en ocasions ha costat moltíssim aquest diàleg, però quan se dona, des de Movem, l'agraïm i l'agraïm votant a favor com s'ha acordat. Gràcies. A veure, per al·lusions, amic Codorniu, jo no sé si vostè està enamorat de mi o no, jo de vostè no, però després me trauré els calçotets
me'ls he canviat fa una hora, que m'he dutxat, són Kelvin Klein, i li dic al calaixet perquè així se'ls puguem portar i pugui olorar-los o faci el que vulgui, ¿vale? Si està enamorat de mi jo no tinc cap culpa, però no sé què venia. Jo puc votar el que em passi pels collons. I l'any passat vaig votar en contra i ara voto a favor. Li ha quedat clar? Doncs prou, home. Bé, senyor Llopis, el primer se ho podia haver estalviat. La veritat, a veure, jo no sé qui estim aquí, però l'únic que ha dit aquí en este plenari que li passaria una foto en tanga d'Espanya va ser vostè a mi, això en plan conya, i entenc que el primer també ha sigut en plan conya, i diria que he acabat la meva intervenció dient que vostè podia votar el que volgués i que pareixia tal. Jo simplement he fet una explicació, si li agrada bé i si no li agrada, quien ajos come... Ja està, jo simplement he dit això. I David, jo he dit això, l'únic que he quantificat el vostre vot a favor, el que significa. El mateix que heu fet vosaltres han fet nosaltres. Quan ens van escoltar i ens van dir lo de la partida, nosaltres vam caure, però de cap, com heu fet vosaltres. Ja veurem el futur que té el vostre. Igual que espero que tingui millor futur i que sigui superpositiu per a Roquetes, que segur que si es porta a terme es farà, i ho serà, però simplement he dit això. He fet una mica de retrospectiva en la qual els vots. I la nostra guerra no és ni contra vosaltres, ni contra el senyor Llopis, ni contra Ramon, ni contra l'equip de govern en el qual he participat, com han dit moltes vegades, no és una guerra, simplement fer propostes. Nosaltres enguany també vam fer la proposta de que s'oblidessin de la mitja dedicació i de les coses i que realment creéssim una partida d'ajuts per a reactivar l'activitat econòmica, que com se demostra en la partida d'ingressos, quan ja preveiem una baixada dels IAEs i una baixada de les taxes per obertura de centres, és que està baixant l'activitat econòmica al nostre municipi. Per tant, alguna cosa s'ha de fer. I sí que està molt bé no cobrar per les terrasses, està molt bé no posar les cadires. Jo veig que a Tortosa i als colindantes ja no és que hagin donat ajudes directes, sinó que també han donat bonos per a incentivar el consum i la gent ha anat, ha comprat i hi ha hagut activitat econòmica. És algo que aquí Roquetes brilla por su ausencia. Brilla por su ausencia. Jo què voldria? Doncs que això tirés endavant. I m'agradaria que ho empomessin l'equip de govern i que ho tiréssim endavant. Evidentment, si hagués sigut així, haguéssim votat a favor. Però no ha estat així. Què hem de fer? L'any que ve, si Déu vol. Ja sé que ara el senyor alcalde en el tancament ja ens explicarà tot el que ens has d'explicar, que som molt dolents, perquè quan votem en contra som dolents i quan votem a favor som molt bons, però bueno, senyor alcalde, ho sento, disculpem. Sí, ja que ha fet l'última intervenció el senyor Codorniu, mira, començo per vostè. D'entrada, jo no insultaré ni els diré que són uns incompetents, com vostè ha fet en els tècnics de l'Ajuntament de Roquetes, perquè aquí no som els polítics, com li ha dit la regidora, que hi havíem de decidir què fèiem o no fèiem. Nosaltres vam decidir incloure-ho als pressupostos i tan pront van tindre disponibilitat de 50.000 euros, els vam incloure als pressupostos. La diferència entre els que ja hi havien pressupostats, ho vam incloure. I avui estem com estàvem, sense tindre competències pròpies i, per tant, impossibilitant poder traspassar-ho als comerços o les pimes o, com vostè diu, o als autònoms. Per tant, jo li agrairia que retirés aquest insult als tècnics i als funcionaris de l'Ajuntament de Roquetes com vostè els ha qualificat. En segon lloc, ha passat a la paperera de la història. Aquí l'únic que va passar a la paperera de la història va ser el seu president per una moció de la CUP. Per tant, això no ha passat a la paperera de la història. Perquè Roquetes, durant l'any 2020 i 2021, des de l'àrea de dinamització econòmica s'han invertit 169.000 euros. A banda de l'estalvi que ha suposat per a bars i restaurants el no pagar les taxes d'ocupació de via pública i com suposarà per al 2022, cosa que no ha fet Tortosa. I això sí que és un ajut directe. Això sí que és un ajut directe d'estalvi d'estos comerços. Per tant, en aquest tema crec que no ens ha de donar cap lliçó de lo que s'ha treballat i s'ha fet per a dinamitzar el comerç i els autònoms, fomentar l'ocupació pública que s'ha fet
i tirar endavant molts de projectes d'obres que de forma clara i directa beneficia a moltes empreses i també a la contractació de gent que estava a l'atur. També he fet referència a unes partides en to despectiu de serveis socials. Allí només s'han invertit 4.000 euros. Vostè no ha nombrat, per exemple, ho ha dit, vostè ha nombrat per a res, vostè no... Sí, però no parla de la partida de 100 i pico mil euros que es destina a tots els serveis que es presten a través del Consell Comarcal del Baix Ebre. Sí, i tant. I tant. Vostè... Potser ho interpreta així, No, clar que ho interpreto així. Escolta, no estem en un diàleg. Vostè ha tingut dret. Vostè ha tingut dret a paraula i ara tanco jo. Sí, vale. El que volia saber. Ja està. Si era el seu discurs de tancament. Sí. Sí, però ara no em digui que no he dit. I tant que ho he dit. Ha fet referència a una partida en to despectiu, com que per aquí només s'inverteix això. No, home, no. Sume totes les partides que per a despesa social s'han invertit. I sume que per primera vegada també hi ha un projecte d'habitatge, per exemple. I sume també altres partides que s'han fet respecte a la violència envers les dones. Parlem de tot. El pressupost ho recull tot, no només una partida de 4.000 euros, que són el pressupost que s'ha fet per a implementar allò específicament. I tant que s'ha incrementat, i molt, la partida de les partides de despeses socials. Vostè diu que m'ha sorprès, això sí, que s'ha dedicat a atacar més en aquells grups que avui donen suport a aquest pressupost que no al propi govern. Però, en tot cas, cada un té dret, com vostè, a variar, modificar, canviar i a votar el que en cada moment considere convenient. Vostè mateix ho ha dit, un any van votar que no, perquè el capítol 1 el consideraven, ja li vam dir que nosaltres no el confeccionem, el capítol 1. El confeccionen els tècnics de l'Ajuntament en base a tota una sèrie de dades que tenen i ells ho van fer. Vostè diu que no són positius per a Roquetes, aquests pressupostos. Jo crec que són molt positius i al final ho explicarem. Respecte al tema del capítol 1, i d'aquí ja enllaço respecte a la contestació del que vostè ha dit, amb el que ha dit el portaveu del PSC, dient que ja sap que acabaran en superàvit. Tant de bo, sempre que acabessin en superàvit. Jo me'n recordo de molts anys que no acabaven en superàvit, que acabaven en molt de dèficit, i encara l'estem pagant. Acabaran en superàvit, evidentment. Tant de bo tinguéssim interventor en dedicació plena, secretària d'habilitada nacional i tresorera també habilitada nacional. Tant de bo, això és el que voldríem, i que no ens sobrés ni un duro del capítol 1, perquè així aquestes persones que ara de forma accidental ocupen aquest lloc podrien ocupar el seu lloc que tenen en aquest Ajuntament i poder dur a terme més feina de la que en aquests moments els toca fer, perquè han de dedicar-se a cobrir unes baixes que lamentablement no acabem de cobrir. I no és per qüestió de voluntat, no és per qüestió de voluntat. Evidentment, si l'Ajuntament de Roquetes volgués pagar 100.000 euros a un interventor, doncs segurament que tindríem interventor, i tant que sí. I llavors d'on reduiríem de la massa salarial bruta aquest increment de l'interventor? Baixaríem el salari a la resta de treballadors de l'Ajuntament per poder tindre un interventor fix o un secretari o secretària fix? Baixaríem de la resta de treballadors? Doncs no estic d'acord. No estic d'acord. Estos senyors han de cobrar, o senyores, el que els pertoca, evidentment que sí, però en relació també a tots els altres treballadors. Per tant, no és voluntat política, és perquè no es cobreixen i no entrarem a l'Ajuntament de Roquetes en la llei de l'oferta i la demanda quan l'administració se regeix per uns altres criteris. Respecte al PSC, i tant que voldríem, ja li he dit, voldríem tindre-ho i no voldríem tindre superàvit si fora per això. Però el superàvit que tenim a l'Ajuntament de Roquetes no és només perquè hem de
posar al capítol 1 tot el que correspon a aquests salaris. També és per una bona gestió. És per una molt bona gestió que s'està fent des de l'àrea d'Hisenda. I aquesta gestió reflexa els resultats i la capacitat de poder tirar endavant en uns pressupostos per a una població com Roquetes molt baixos, com són els 6.700.000 euros. Però la bona gestió ha fet que no tan sols reduïsquéssim el dèficit que teníem de l'any 2007 en 11 milions d'euros de deute, que superaven el rati d'endeutament, que arribaven quasi bé al 115%, quan només estava permès el 110%, i d'aquesta manera hem anat baixant en aquests 7 anys. I aquests 3 últims anys, o 2 últims anys, i el 22 serà el tercer, podem anar fent obres importants perquè l'Estat no ens permet que tot el superàvit que tenim el poguéssim invertir i no tinguéssim que amortitzar deute. I per això podem estar fent tota una sèrie d'obres, si no, no les podríem fer. I per això penso, entre altres motius, que, igual que vaig dir-ho l'any passat, aquests pressupostos d'aquest any també són molt importants per a la nostra població, més enllà del que posa el pressupost del 2022, i després ho explicaré. Me diu que en la piscina estem igual que els altres anys. No estem igual en la piscina. Estem en negociació en ARC. I depèn de la negociació en ARC, que és l'empresa a la qual se li va concedir la construcció de la piscina, i l'interventor ha estat totalment d'acord en el que diem nosaltres quan vam votar en contra d'aquesta piscina. El que passa és que els tribunals als quals vam anar no van pensar el mateix. Estem en negociació per tal de rebaixar aquest deute, inclús si podem liquidar-lo, a partir que ells facin una rebaixa substancial del que es continua devent. Perquè vull recordar que devem la piscina fins a l'any 2008, fins al 2028. S'haurà de pagar 400.000 i pico d'euros cada mes, cada any, llevat de l'últim any, que serà la meitat. I estem en negociació en ARC, i l'interventor ho coneix perfectament, per tal de poder arribar a un acord i reduir de forma directa el deute. I també estem en negociació en IGE. Tots coneixem la problemàtica que va plantejar IGE. I per tant, estem, i ho dic a la memòria del pressupost, a la memòria d'alcaldia, i ja veurem com anirà aquesta negociació, i ja veurem i ja quantificarem els costos que representarà aquesta resolució del contracte amb IGE. I això els serveis tècnics de l'Ajuntament ho estan treballant. I és una càrrega altíssima per als nostres serveis tècnics totes aquestes qüestions, que no els deixa treballar en allò que normalment haurien de treballar, que és el dia a dia de l'Ajuntament de Roquetes. Per tant, no estem igual amb el tema de la piscina. Ens diu que no cal fer propostes perquè no n'accepten cap. Home, depèn de quin tipus de propostes. En el senyor Llopis ens hem assentat i hem parlat de coses i coincidim en moltes propostes que les fem, i per això ell no les ha volgut explicar, perquè les duem al pressupost, coincidim i les tirarem endavant. I per això en moment, davant de la seva proposta que van fer, hem estat d'acord i es tirarà endavant. I agraïm la confiança que ha tingut Movent respecte a la promesa que hem fet de, sense tindre-ho inclòs la partida pressupostària aquí al pressupost, de quantificar-la a partir de la liquidació del 2021 per tal de poder implementar els pressupostos participatius. No sé si em deixo alguna més del que volia contestar-los, però en tot cas sí que coincideixo plenament amb el que diu el senyor Llopis, de que avui és el ple més important de tot l'any. El ple més important perquè és on s'especifiquen els recursos que l'Ajuntament de Roquetes tindrà per a tirar endavant, la manera com ho ha de fer i, a més, la previsió que a partir de la liquidació del 2021, i si surt positiva com ha sortit aquests 2 anys anteriors o com ha sortit en els últims anys, el que passa que ens tocava amortitzar, però en aquests podrem tornar a invertir.
I jo vull dir que no només agraïm el vot favorable del senyor Llopis o també de Movem Roquetes, perquè seran partíceps d'uns pressupostos importants, uns pressupostos en què ja no cal parlar dels capítols anteriors perquè ho ha fet la regidora d'Hisenda i segurament jo no ho milloraria la seva intervenció, però sí que vull parlar del capítol d'inversions perquè tot i que sé una quantitat molt baixa per lo que necessita Roquetes i la inversió que aquí podem destinar-hi, perquè tots els altres capítols anteriors ens condicionen no només el capítol 1 i el capítol 2 i el capítol 3, sinó que també ens condiciona tot el tema de serveis socials, d'ajuts a les famílies, d'ajuts a les entitats, etc. Per tant, arribem al capítol d'inversions només amb la possibilitat d'invertir i, per tant, de decidir, si es vol dir d'alguna manera políticament, allí on han d'anar els diners per a inversions, perquè tot l'altre ve molt decidit ja en quines inversions fem. Evidentment, les inversions les han de fer en aquells recursos que de forma directa tenim a través de subvencions, en aquest cas de la Diputació de Tarragona, i aquí hi ha unes obres que en el seu moment se van proposar, que alguns van veure bé i les van apoyar i altres no. També en unes obres que considerem importants que es poden dur a terme a partir de que hem pogut negociar en aquest cas amb la comunitat de regants de la dreta, per exemple, en dos casos, un seria l'ampliació o la millora del camí del mig, però l'altre seria la restitució del pont del canal al camí del mig també, i en el qual finançarem el 50% la comunitat de regants i l'Ajuntament de Roquetes, o la millora, per exemple, del pont de Pandorga, que no està aquí, que això ho farem a través dels romanents que tindrem perquè no hem tingut temps material per poder-ho executar ja aquest any. Per tant, això sumarà al pressupost o a les obres que realitzarem l'any que ve, o altres obres com pugui ser l'obertura del carrer Lluís Companys, que és importantíssim de cara a aquesta zona, no només per la recirculació, la millora de la circulació que hi haurà, sinó també per la possibilitat de crear nous aparcaments. A partir del moment que urbanitzéssim tota aquesta zona entre el pont del carrer Major i el pont de l'Avinguda Diputació, tancarem aquest cercle, per cert, amb un pressupost més baix que no el pressupost que preveia el projecte d'urbanització d'esta zona tan important de Roquetes com el que preveien en l'època en què governaven, per exemple, vostès. Dic tot això perquè crec que són uns pressupostos importants, uns pressupostos on Roquetes continuarà, igual que en aquests 2 anys s'ha anat veient, amb un canvi real, efectiu, pràctic, que millora el conjunt de la ciutat. Evidentment no es pot actuar en totes les zones de la ciutat, però sí que aquestes zones hem prioritzat per tal que Roquetes, en la seva zona més cèntrica, en la seva zona comercial, també a partir d'aquesta millora poder revitalitzar el comerç, que per cert, jo no sé si estan llegit o rellegit tot l'informe i el treball que es va dur a terme en un dels programes que es van realitzar, les conclusions que els experts arriben. Jo també, vostès han parlat en gent, jo també, per sort o en desgràcia, també hi parlo i també rebo queixes, però també rebo consideracions en el sentit de dir molt bé a l'Ajuntament de Roquetes per això que esteu fent, sobretot de grans empreses. L'ajut que han tingut de l'Ajuntament de Roquetes no l'han tingut d'altres administracions. Ho dic així de clar, i si cal nomenar-les, les nomenarem. Grans empreses que per a mantindre o crear més llocs de treball han tingut o faran tota una sèrie d'inversions, i la feina ha sigut nostra per tal d'aconseguir que aquestes empreses puguen dur a terme aquestes obres. Per tant, i aquestes empreses, jo els puc dir que
l'increment de la facturació que han tingut de l'any 2020 a avui ha estat molt superior a l'any 2019, 18 i 17. Molt superior. I no em diguen que el problema que hi ha avui és que no es troben personal qualificat per a treballar en moltes coses. Este sí que és un problema. I també ens ho expliquen les empreses. Este sí que és un problema. Però el problema econòmic respecte a la possibilitat de treball que han tingut molts d'autònoms, molts, i si no ho mirem al moment que vas a contractar un electricista, un fuster, un paleta, un pintor, difícil, perquè no paren de treballar, no han parat de treballar. I això també és el que ens expliquen aquesta gent. Per tant, entenem que l'esforç que l'Ajuntament de Roquetes ha fet, ja dic, 169.000 euros entre els anys 2020 i 2021 d'inversió per a facilitar aquesta economia en general, jo no la vull amagar. I només pensar que 50.000 euros no s'han pogut invertir perquè al final no s'ha pogut encara, dic encara perquè encara no s'ha acabat l'any, no s'ha pogut encara arribar a poder determinar que l'Ajuntament pogués fer ajuts directes al comerç que d'entrada i per llei no es pot fer. Jo dic, i acabo, agraïm al senyor Llopis el seu suport, agraïm a Movem el seu suport amb el compromís que hem dit i que hem adquirit i que es durà a terme l'any que ve, i dir això, que aquests pressupostos superen en poca quantitat en el de l'any que ve, però en tot aquell romanent de l'estalvi que s'ha produït de l'any 2021 estic convençut que podrem dur obres que canviaran unes zones del paisatge urbà de la nostra població i que crearà més riquesa i benefici per al conjunt de la ciutadania. Res més, moltes gràcies. Com és l'únic punt de l'ordre del dia, passem a votació la proposta de pressupostos per al 2022 i ja donarem per acabat aquest plenari. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? S'aprova amb el vot a favor d'Esquerra Republicana de Catalunya, Movem, i el regidor no escrit, senyor Joaquim Llopis, i el vot en contra de Junts i el Partit Socialista. Bona nit a tothom i fins final de mes que durem a terme el ple ordinari.